Endevines el nom de qui ha pujat al cotxe amb l'Eloi Vila? Promoción, Sí, de un sitio a otro. Tope. Cuando las películas funcionan, a la gente le llega, sientes que has dado algo, ¿no? Pero a veces hacer cine es como con las cosas importantes, de verdad. Esto de contar cuentos. Buenos días, buenos días. Coño, això era l'any 1997, no? Sí, senyor. Que rep un premi especial, no?, del jurat a Cannes. Sí, senyor, estimes que... Home, que fas de xòfer, però... Que t'he anat seguint, home, que t'he conegut. Sergi López. Puntual. Hombre, ¿qué tal? Camarón enseña que el arte hay que traerla de algo, de un sitio muy profundo. Sí. El arte sale de las entrañas. Yo creo que en el arte hay que ser atrevido. Y yo creo que en el arte hay que ser nómadas. Lo que escucho cada día más. Playmans, diu. Ei. No era un bon actor, jo vaig tornar un bon actor quan vaig ser pare. Vaig perdre pors, vaig relativitzar pors, i era un tio que tenia molta inseguretat, i la meva filla em va donar com una seguretat en mi mateix, que em va fer poder tenir aquesta tranquil·litat en mi. Ja estem? Enric. Tio. Com anem? Bé. Tu per què ets trompetista? Perquè no hi havia a l'escola de música, no hi havia places per piano i violí i tot això. Mon pare tenia una trompeta, va dir, mira, t'he apuntat a trompeta i si no t'agrada, intentem canviar. Així entres a l'escola. A casa sempre m'han dit que s'ha de buscar el costat positiu d'absolutament tot, però que no passa res per estar malament. L'únic que després hem de trobar coses que ens facin remuntar d'això. La música és una cosa que em fa remuntar. Eterno verano. Endavant. Tu em plores. El cotxe, dic, jo també. Moltes vegades aprofites com per fer com meditació i tal, per deixar anar una miqueta coses que t'han afectat personalment. Tu també plores al cotxe? Sí, jo també ploro al cotxe. Hola, Rosa. Hola. Endavant. Bon dia. ¿Qué tal? Los Goya son un accidente. Porque los premios te suelen apartar de tu camino, te suelen hacer creer que eres mejor de lo que realmente eres. Hacer las cosas sin excusas y hacer las cosas que te representan. Eso es un éxito. Ja hi som, David. Ja hi som. Tens una altra entrevista. Sí. Hola, què tal? Jo en realitat volia ser bioquímica. A la vegada, sempre que hi havia coses de llegir poesia, preparar una obra de teatre, com que interpretar personatges m'ajudava a comunicar-me millor amb altres persones. Escolta, un plaer xerrar amb tu, eh? A veure si pots sopar. Bon dia, endavant. Jo no tinc edat. Jo tinc somnis. L'edat, el DNI, el passaport... És un invent de l'ésser humà, és mentida. Si un dia deixo d'estar content i deixo de tenir somnis, seré un vell. El meu avi va viure a 97 i no el recordo vell, mai. Mai estar. Mai estar per què, a la vida? Per tornar a començar.